Som aquí a l'estudi d'Ara Televisió amb David Fernández. David Fernández, un dels companys de la CUP que és en aquests moments al Parlament de Catalunya i amb el qual volem parlar de com està vivint el moment polític, el seu moment, i per conèixer-los una mica millor. David, benvingut a l'Ara. Primera pregunta. Si vosaltres heu fet l'opció de ser en el Parlament, és perquè creieu que en el Parlament hi podeu incidir de tal manera que pugueu canviar. Quina esperança teniu de canviar la dinàmica, de canviar el funcionament i de revertir-lo? És relativament petita i alhora relativament gran, perquè és una força, som 3 diputats en 132, i la voluntat és sobretot una mica la tècnica del Kung Fu, que a vegades amb la força dels altres pots ajudar a visibilitzar, però és veritat que jo penso que 3 diputats ho vam formular dient que anàvem a denunciar, que anàvem a intentar aturar i que anàvem a construir també, no? Per tant, aixecar catifes, a visualitzar. Jo crec que sí que hi ha possibilitats, però sempre pensant que 3 persones no són res. És a dir, si hem fet la metàfora de Troia, els espartans finalment estan al carrer i són aquestes 125.000 persones que han dipositat. I allò serà útil, són vasos comunicants en funció que el carrer s'expressi, cridi i protesti. I arribeu al Parlament i us trobeu que es comencen a destapar. No és que vosaltres estireu de les catifes, sinó que de cop us trobeu amb un mostrari de casos que veurem com acaben cadascun d'ells, però que evidencien que no s'està funcionant com s'hauria de funcionar. Quin és el balanç que feu de la cimera que va convocar Artur Mas aquesta setmana i que de moment no tindrà resultats fins aquí 15 dies? Fins aquí 15 dies. Nosaltres hem fet el balanç hem dit també, que també és una qüestió de model, que és una qüestió estructural. Ho hem visualitzat amb aquesta frase que diem que la corrupció no és del sistema, sinó que és el sistema i que ha sigut un model de fer, un model de gestionar, un model de portes giratòries entre interessos público-privats, i per tant la pluja de casos de corrupció gairebé és aquesta sensació de caiguda lliure sense final, que encara no hem arribat al fons del pou. De la valoració de la cimera també hem dit que qui ha fet el malalt o qui ha participat de la malaltia ara intenta vendre a l'hospital, i jo crec que aquests dies, afortunadament, perquè el país encara pensa, reflexiona i es mou, han sortit reflexions interessants, que haurà de ser llums i taquígrafs finalment, i estem en un moment de crisi on pot sorgir un altre model, però és assumir que ha canviat el model i que res serà com abans. Quines serien allò de dir, si nosaltres tinguéssim força, això, això i això i això, ho aplicaríem demà per canviar-ho de dalt a baix? Sí, i penso a més que afortunadament està escrit. No ens hem inventat res en context europeu, en context internacional. Ja sabem quins estats o quins països són menys corruptes. Per tant, la llei de transparència és important. Nosaltres no hem firmat la ponència perquè estem a l'inici del procés i estarem durant el procés aportant la màxima transparència i que acabi final, però la llei de transparència és importantíssima. El registre de lobbies també, perquè avui funcionem a la Unió Europea, només a Brussel·les hi ha 14.000 lobbies, la llei de finançament de partits polítics, però sobretot allò que passa a vegades, fem el símil com amb la tortura, que també és un fet que en segles passats i en dècades passades i també en l'actualitat opera des del silenci i des de l'opacitat. Per tant, la gran alternativa són llums i taquígrafs, perquè la corrupció funciona en base a l'opacitat i al silenci. I l'altre també és parlar de mesures polítiques i de mesures legislatives, i nosaltres també pensem que la corrupció, més enllà d'un mal endèmic en la política, també és un delicte penal, que està tipificat. No cal canviar el Codi Penal, malgrat siguin, comparat amb com es castiga la pobresa en aquest país, molt més tou i molt més flexible. Per tant, el que és indignant també no és només la corrupció, sinó el cicle d'impunitat que estem vivint. Gürtel, Brugal, al final t'esgotes de dir tots els noms perquè són Pretòria, el 3%, la ITV, cas Crespo, etc. I avui el pitjor cas de corrupció de la dècada dels 90, que era el d'Hisenda, per dir-ho així, estan condemnats a presó Núñez i Navarro i altres prohoms de la societat catalana d'aleshores i no estan a la presó, i són penes que van dels 6 als 12 anys de presó. Per tant, aquesta component de justícia de classe i de classista profundament classista que es materialitza també en indults. I això és el que genera que hi hagi un sentiment d'una certa impunitat per part d'aquells qui tenen conductes irregulars, de dir al final no m'acabarà passant res? Jo penso que sí, que la Hannah Arendt, reiteradament citada aquests dies, a part per la pressió que li tenim, sinó perquè ella va analitzar com l'elit s'autoprotegia i s'autoindultava a si mateix. Que en el cas Pallarols, en un dels sumaris estiguin indultats, que en el cas de pitjor cas
de violència policial hi hagi un doble indult contra quatre Mossos d'Esquadra és el que genera la impunitat de les elits, i impunitat que és percebuda per la majoria social i que va acompanyada d'una cosa pitjor, que és la impotència, i aquesta berlusconització de la política, que és una òpera bufa que al final pràcticament t'obliga a creure en res, i que res és net. I això és mentida. Hi ha moltíssima gent que fa política i que ho fa des de l'honestedat i des de la voluntat de canviar les coses. Això que dius, que hi ha molta gent que es dedica a la política des de la honestedat, ara que estàs al Parlament, ho veus d'una manera transversal a tots els partits polítics, ho reconeixes en totes les formacions i, per tant, encara hi ha esperances que el sistema de partits, amb la diversitat ideològica, faci una regeneració, que hi hagi gent que s'ho cregui, o no? O hi ha partits on s'han instal·lat determinades... En l'experiència personal del Parlament, que són gairebé 2 mesos, ni diria que sí ni que no, perquè és poc temps. He conegut gent que podia conèixer en altres instàncies i que, per tant, em mereixen moltíssim respecte polític i professional. Sí que és veritat que en la vida política de barri he conegut gent de diferents tendències polítiques, gairebé de tot l'espectre, doncs veus gent honesta que pensa en les seves idees i que les defensa. I els partits polítics són una de les formes de participació política, el que passa que han entrat en una partitocràcia que a vegades les grans idees, com l'aforament, que va néixer per protegir la llibertat d'expressió dels diputats, doncs s'han convertit en una càpsula d'impunitat. Per tant, jo crec que s'ha de reformular. Quan parlem de retisar el sistema, nosaltres ja pensem en una democràcia del segle XXI que necessàriament ens afecta a tots. Tots hem de fer corresponsables de que la democràcia s'aprofundeixi i sigui millor. I serien 3 models de democràcia que poden cohabitar, que és la democràcia directa, la democràcia participativa i la democràcia representativa. Però els partits, penso que en el cas de l'estat espanyol i de la història, que és la que és i no la podem canviar, des de la transició, els 2 grans vertebradors de la transició, aquest bipartidisme en el cas, i en el cas de Catalunya Convergència, doncs van ser grans estris de dominació des d'un punt de vista de filosofia política i d'aplicació dels plans econòmics del poder. És la nostra lectura. Una pregunta que li feia l'altre dia a Albert Rivera i que li he fet a Joan Herrera també. Vostè confia en el president Mas com el seu compromís polític? És a dir, al final, vosaltres us heu d'entendre a l'hora de seure en una taula i intentar arribar a consensos. Hi ha una confiança sobre la honradesa amb la que teniu el plantejament polític de base, que compartiu? Hi ha una certa evolució política que ens porta a vegades a una certa síndrome d'Estocolm. És a dir, tu analitzes el discurs i, òbviament, ha canviat el discurs. Ningú pot negar que el president Mas del 2010 i el president Mas de la investidura del dia 21 ha canviat el discurs. I clar, nosaltres no tenim ni coneixement personal del president, perquè mai ens hem vist, però és encara, jo crec, un dels debats fonamentals del país, que jo penso que sí, que hi ha molta gent que pensa que el president va de debò i que ha entès l'atzucac on es troba el país i que, per tant, pensa que aquesta és l'única solució, avançar cap a la plena llibertat política. El temps ho dirà. És veritat que nosaltres som molt més aviat cauts i sempre molt prudents, perquè més que jutjar paraules que hi són i que acceptem que ha canviat moltíssim, jutjarem els fets. I hem tingut en el debat d'investidura pràcticament un debat sobre el capitalisme. És a dir, i esperem que... I també ha canviat el discurs socioeconòmic, per passar a desacralitzar els mercats. I això, i a vegades tens síndrome d'Estocolm. Jo reconec que el dia 30 de desembre, quan estava davant de la televisió, sentint el discurs de cap d'any, em posen una veu distorsionada i no sé què és el president i moltes parts del discurs... Les subscriuries? És que forma part del projecte històric de l'esquerra independentista. No hi ha projecte nacional sense projecte social. Què més va dir? Que a més era un lema pràcticament del 15M. Si lluites pots perdre. Si no lluites ja has perdut. És a dir, ens hem d'activar socialment. I per tant, veurem. El que és obvi és que la situació és complicada i amb això també ho hem dit públicament. El diagnòstic segurament estem d'acord. Un país amb el 30% de la seva població a les portes de diferents dinàmiques d'exclusió social no és un país normal. És difícil i complexa la situació del país, és difícil i complexa la CUP i la seva posició sobre això, perquè en el primer debat important d'aquesta legislatura 3 diputats que acaben votant de manera diferent, 2 abstenint-se i un votant a favor, d'una declaració de sobirania que és un primer pas d'afirmació per engegar el procés. Per tant, què és la CUP? Què és la CUP? La CUP són les candidatures d'Unitat Popular
és un dels instruments de l'esquerra independentista que va néixer des del municipalisme. L'aposta CUP és fonamentalment un projecte polític basat en els principis de la unitat popular, de reminiscència, òbviament, de la que va impulsar Salvador Allende, i és un projecte de reconstrucció dels països catalans des de barris, municipis i comarques. Excepcionalment, en les últimes eleccions autonòmiques i ateses les conseqüències també d'excepció política, socioeconòmica i democràtica que vivia el país, decideixen que per primer cop s'hi presenten. I per tant és un projecte ancorat. Hi ha hagut també l'efecte que som un bolet, que acabem d'arribar. La història de la CUP neix sota dictadura, el 1968, quan es configura l'independentisme d'esquerres modern, un independentisme que ha tingut la seva evolució convulsa en els 80, però naixem també dels 70. La CUP és aquells que mantenen en alt segurament, i ho dic per lligar-ho amb la declaració de sobirania. Sí, no li deia perquè em fes l'anàlisi històrica, però ja li accepto. Sí. Bueno, en aquest cas no, sobre el mapa és esquerra independentista. És veritat que un projecte de codi obert cap a la resta de la riquesa dels moviments socials que han configurat aquest país. Ecologisme social, feminisme autònom, antimilitarisme, lluites contra l'especulació immobiliària. Per tant, una proposta d'un sector de les classes populars que ens sentim orfes de representació política fa molt de temps. Respecte a la creació de la sobirania, i ho enllaço amb el 78, perquè s'ha parlat molt de l'Assemblea de Catalunya aquests dies i arran de la votació, i l'Assemblea de Catalunya va acabar com va acabar. De fet, la primera CUP, que és la d'Arbúcies, el seu programa a les eleccions municipals del 79 és els 4 punts mai complerts de l'Assemblea de Catalunya. I després hi ha hagut 3 elements en el posicionament que ens costa explicar i seguirem explicant, una part important de la societat, que és normal, la part que ha votat la majoria social que hi ha al Parlament, que no és la CUP, que no ho entén. Hi ha elements de procediment, si pensem que les coses no s'han fet bé, a nosaltres encara ningú ens ha explicat de què va la fulla de ruta, és a dir, ningú ens ha explicat ni ens ha clarificat ni què s'espera de nosaltres. Però vostè no s'ha reunit amb el senyor Artur Mas? No. Per parlar d'aquesta legislatura? No. Encara no s'hi han trobat o encara no els han cridat. Però sí el senyor Oriol Pujol Ferrusola? Tampoc. Tampoc? Tampoc. Ens hem trobat procedimentalment, amb un dijous, que jo crec que és, doncs això és un dimecres, doncs 2 dijous anteriors ve el senyor Jordi Turull i ens presenta la proposta, el document de treball que han redactat com a declaració de sobirania Esquerra Republicana i Convergència i Unió, amb tota la seva legitimitat. I a partir d'allà nosaltres participem de 8, 9 i fins i tot, jo diria que més reunions, fem una proposta d'obrir, és a dir, que s'incorpori el PSC, de no treballar bilateralment, sinó treballar amb totes les forces polítiques que enteníem que des de diferents matisos estaven a favor del dret a decidir, i les negociacions a part nosaltres duren fins dimarts a dimecres a la 1 de la matinada, on es decideix aquesta... Ja estava decidida, perquè hi ha un Consell Polític que és el 19 de gener, Consell Polític de la CUP, on estan presents totes les assemblees territorials i es fixen les línies vermelles. Metodològiques, també ideològiques, que també era important, i també d'anàlisi política. Es van plantejar votar que no, No. En cap moment. Es van plantejar abstenir-se tots 3? En el Consell Polític, haurien de ser moltes persones, sí que es va plantejar abstenir-se. Tots 3? Sí, però no tant com una posició finalista, sinó més de punt de partida. Què hem de fer? I hi havia diferents sensibilitats. I hi havia gent que volia votar els 3 a favor, segurament amb el mateix argument. Jo crec que l'exposició política del meu estimat company Quim Arrufat era clara, l'argumentació política. Nosaltres no anem tots amb el president, en tot cas anem al costat del nostre poble per autodeterminació, però amb aquella mateixa argumentació segurament es podia haver votat qualsevol cosa. Els arguments eren aquells, qualsevol cosa no, o sí o abstenció. I allò va ser finalment un vot ponderat que recollia també segurament la complexitat de la CUP, però al mateix temps també la complexitat del país, perquè la CUP també és un mirall del propi país. Hi ha una qüestió també de l'Assemblea de Catalunya que a nosaltres era important, vull dir que tots, que a vegades pensem que hi ha d'haver una excessiva emocionalització del procés, i el que cal precisament és una racionalització del procés. I això sí que lliga, abans ho comentàvem off the record amb Xirina, que és quan diu a vegades tenim una tendència en aquest país a fer fullaraca i arriba un cop de vent i s'ho emporta tot. I l'important és posar arrels sòlides i que l'arbre creixi fort. Però la declaració de sobirania, que era complexa, evidentment, perquè era el primer debat i arribeu i us trobeu amb aquest... Tensionats, molt tensionats. Tensionats, no? Però era bastant clar. Pot passar que en qüestions de tipus polítiques socials, decisions més complexes,
aquesta metodologia a la que se sotmet lògicament les CUP realment generin encara més dificultats per fer polítiques comunes o no? Jo crec que no. No? Serà més fàcil tot a partir d'ara? O veurem molts dos i un, dos, tres? No, serà més fàcil des de la negativa. En l'àmbit socioeconòmic, en l'àmbit, Consell Nacional de la Transició, nosaltres tampoc en sabem res. No sabem en quina base està formulada. Sempre hem definit tres àmbits que posem al mateix nivell, que estan interrelacionats, que és la crisi nacional, la crisi socioeconòmica i la crisi de la democràcia en si mateixa. Per tant, segurament en aquests dos darrers, socioeconòmic i crisi democràtica, nosaltres farem feina, hem vingut a fer política, a intentar millorar les coses, a demostrar que arreu del món es poden fer una altra cosa, que tot comença amb nosaltres mateixos, però òbviament l'oposició als pressupostos serà frontal, no passa res per dir-ho, és així, serà frontal, perquè 4.000 milions de retallades només es poden traduir en més patiment, en creixement dels índexs de desigualtat en tots els àmbits, de gènere, de salut, d'educació, de vida quotidiana, i per tant és que no tenim cap altra... I ara, no em digui, la culpa és evidentment de les grans empreses, de la Caixa, digui'm, vostè fos el president de la Generalitat i es trobés que no li arriba la liquiditat, o que no sabem si arribaran aquests 9.073 milions d'euros del fons de liquiditat, que no hi ha més ingressos, que malgrat que s'han apujat impostos no cobreixen. Com s'ho fa per cobrir totes les despeses amb un pressupost que és afortunadament captiu de les competències que tenim d'educació i de sanitat i que no hi ha d'on treure-ho? Com ho fem? No puc dir la Caixa, m'has dit? No, perquè, pot dir-ho, pots dir i... No, jo penso quan diem la Caixa, que és com a símbol, perquè a vegades també no és que ens haguem obsessionat amb la Caixa, és un sector del país, és un sector empresarial on un posa blanc sobre negre els beneficis nets atribuïts a aquests grups i els beneficis que a vegades es camuflen en altres partides com a provisions a despesa i són beneficis que dupliquen, tripliquen i multipliquen el volum... Aquest any són 320 milions d'euros, digues. Els beneficis de CaixaBank en aquest exercici. En aquest exercici, el pitjor any... No estem parlant de grans quantitats. S'haurien de mirar les provisions, perquè l'exposició del totxo, però en tot cas, des d'un punt, ja que hi ha diferents matèries, una és aquesta, òbviament, la fiscalitat també se n'ha parlat i segurament també nosaltres anem molt més enllà, és a dir, no només pot activar-se, òbviament, el govern d'aquest país per introduir mesures contra la pitjor crisi social i econòmica, ens podem activar nosaltres perquè tots som actors i actrius polítiques i, per tant, a l'hora d'establir xarxes de suport comunitari contra la pobresa també ens podem activar i nosaltres ho hem dit per activa i per passiva. Aquell responsable públic o polític que digui que es creen 800.000 llocs de treball al sud d'Europa en 2 anys, menteix olímpicament. Per tant, hem de passar a altres mesures. El repartiment del treball sense sobrecostos empresarials. I jo penso, a més és veritat, que és així. La Caixa en els últims 5 anys de crisi ha guanyat 8.000 milions d'euros nets en beneficis. És moltíssim. I no s'hauria ni de legislar per llei. Però la situació econòmica i socioeconòmica del país segur que no és només responsabilitat d'una o dues entitats, que jo no entraré a jutjar perquè no és la meva feina, quines responsabilitats té cadascú, però a l'hora de pensar solucions pràctiques per dir, aprovem uns pressupostos que no generin més patiment i que no generin més pèrdua de l'estat del benestar, com ens ho fem? I complir amb l'objectiu de dèficit que ens marca la Unió Europea i que... Entres en un bon tema perquè també ho hem dit, crec que públicament, és a dir, des de la transparència, desobeint. A Islàndia no li ha anat pas malament. Sí, vostè és partidari de saltar-se totes les normes macroeconòmiques que marqui la Unió Europea. I soc partidari de coses que han passat a Grècia. Grècia són segurament on com la Unió Europea pot deixar a la seva sort un país membre que està patint molt més que el nostre sud dels països catalans. Per tant, hi ha un debat que afecta, que va més enllà del nostre marc nacional i que és el del sud d'Europa. I per tant, Brussel·les també està modelant moltíssim el patiment de les classes populars al sud d'Europa. I de fet està en l'agenda política europea que es passi del 0,7 a l'1,5 en aquest primer semestre. Altra cosa és que faci el govern del PP a l'hora de derivar. Però nosaltres sí que pensem que hi ha alternatives. L'altra també, òbviament, és en l'àmbit de l'administració pública, que sempre es diu que s'ha de retallar, nosaltres parlem de racionalitzar. També hi ha unes formes de fer que això és el que ens tocarà fer.
obrir la lupa i mirar els pressupostos, perquè sempre apareix totes les consultores agudes i per haver i Deloitte amb uns contractes milionaris, quins són els plans de veritat de Boi Ruiz, per què venem ATL o per què venem Tabasa, i això és perdre la sobirania econòmica. I la resta, perquè també venim d'una realitat concreta, que és el cooperativisme, i que nosaltres participem activament no en el món que vindrà, sinó fa temps que l'ESCUP, i més enllà de l'ESCUP, afortunadament, hi ha vida més enllà de l'ESCUP, els moviments socials i els sectors actius, també en l'àmbit econòmic, estan construint un altre model econòmic. Ara que tots els pimes i el petit comerç estan ofegades per l'absència d'accés al crèdit, jo vinc d'un projecte, que és un dels projectes que hi ha, que en 5 anys de crisi només 2.000 persones confien en els nostres estalvis a una entitat ètica i solidària d'economia, doncs ha finançat més de 800 projectes empresarials per valor de 25 milions d'euros. Això ho han fet 2.000 persones, i us asseguro que no són 2.000 persones que tinguem rendes altes, tenim un estalvi, per tant, sí que es pot activar i tenim la confiança en nosaltres mateixos. I això no treu que la crisi econòmica-financera d'aquest país sigui la pitjor que hem viscut en 30 anys. El que passa que seguir cavant pel forat també ens porta a una deriva, i el que s'ha de canviar és el model, és desobeir el model neoliberal, i això ve imposat per mercats financers. Jo no pagaria el deute, segurament. Sí, 4.000 milions i estem obligats a pagar 2.460 d'interessos del deute. També són responsables aquells que han anat al mercat japonès o al mercat alemany a vendre deute públic català a un 8%. Quan nosaltres també en aquesta mateixa cooperativa estem llançant operacions de finançament de projectes com l'Olivera, que és una cooperativa de vi i que requeria 500 mig milió d'euros i s'han fet el 2% o el 2,5%. Jo crec que hi ha prou recursos amb estalvis. Hi ha un problema d'estalvi que el diner està quiet. D'aquesta qüestió del canvi de model de fons, perquè el que planteja David Fernández és un canvi de model de fons, troba simpaties en Iniciativa, amb Esquerra i amb d'altres formacions polítiques del Parlament per impulsar un corrent comú que els portés, o a la llarga en les properes eleccions, a presentar-se, que s'ha dit, amb una certa unitat de transformació política, o en aquesta legislatura a introduir de manera comuna algunes d'aquestes propostes? Avui mateix hi ha hagut una reunió entre Ernest Maragall i Joan Herrera, i pel que he llegit anava en aquesta línia. Nosaltres partim de la derrota. No ho negarem a ningú també, la nostra correlació de forces és la que és, la de les esquerres també, d'una derrota històrica de les esquerres, particularment d'una derrota històrica de la socialdemocràcia, als països catalans segurament, o a Catalunya, a l'Estat i sobretot a Europa. El model històric del que havia de ser Europa ha caigut. Per tant, tampoc vertebrem les alternatives d'esquerres única i exclusivament des de la partitocràcia. Pensem que el que s'ha d'activar i el que s'ha de repolititzar és el teixit social i les classes populars. Sobre el paper, això ja ha passat. És a dir, l'endemà de les eleccions del 25 de novembre, era dimarts 27, ens trobàvem totes les formacions polítiques que s'ha esmentat darrere de 5 treballadors de Telefònica que estaven protestant contra la inhumanitat de la reforma laboral en l'àmbit de persones malaltes acomiadades. Per tant, també llums i taquígrafs en aquest moment. Però no entra, segurament, dins de l'estratègia de la CUP actual, que és... D'una manera... No, entra molt més aquest 40% que viu entre la tentació del populisme, entre la tentació de la por, entre la tentació de la xenofòbia, entre la tentació de l'autoritarisme, que això està passant als barris populars d'aquest país. L'altre dia fèiem assemblea a Ciutat Meridiana i ens deien els partits polítics han desaparegut amb la crisi. Aquí no hi ha partits polítics, i ens juntàvem 60-70 persones per parlar precisament de com s'empoderaven les classes populars i com introduïem millores en les condicions de vida amb la perspectiva llarga d'un canvi de model, i nosaltres no vindrem a dir que tenim vareta màgica. El canvi de model requereix d'implicació de tothom i de temps també, i mentrestant el que hem de començar és recuperar el vincle social, que per nosaltres és el fonamental. Hem entrat en una societat líquida on tothom ho vol tot a canvi de res, ens han ensenyat que ho podíem tenir tot, i amb una crisi també que té dos elements: per dalt la financiarització i per baix el sobreendeutament. Per tant, tenim una societat ofegada. I això ja ho veurem en l'àmbit municipal, la relació personal i política també. Ens trobarem sobre programa i en va ser un programa i en va ser idees. És a dir, segurament amb la llei de transparència estem dient les mateixes coses, quan es parla de control de lobbies estem dient les mateixes coses, si em canvio el barret i em poso com a periodista en el llibre sobre la CUP, doncs detectes aquesta proximitat cap al programa d'Iniciativa i d'Esquerra, gairebé a parts iguals, i en la part socioeconòmica molt més propera
a iniciativa, però té un model propi. Però, òbviament, nosaltres diem que estem en fase de reconstrucció i queda molt per reconstruir perquè la cultura dominant encara continua amb la seva inèrcia. Qui ha pagat la campanya de la CUP d'aquestes eleccions del 25? Doncs 197.000 euros a través fonamentalment d'aportacions pròpies de la militància, que són 5 euros al mes, 1.200 militants des de fa molts anys, que l'ha pagada també les aportacions de més de 100 assemblees, mínim de 1.000 euros cada assemblea, a través d'activitats, i després també a través d'aportacions de la militància més enllà de la quota, és a dir, una campanya basada en l'autogestió. Ha arribat diners de fora de Catalunya? No és la primera vegada, és la segona vegada que m'ho diuen. Trobo que a vegades la no lectura de la realitat del país, de conèixer el que és la CUP des de la ignorància i des d'aquesta talaia del poder, de no voler interpretar certes sensibilitats polítiques que hi ha vida més enllà d'elles mateixes i que els barris i els municipis bullen fa molt de temps. No, li pregunto perquè amb això de la transparència, diguem-ho tot. No, estan publicats els números. Fa castells sobre aquestes coses. Sí, hi ha anècdotes molt divertides. Com per exemple? Com per exemple l'alcalde de Celrà, que un alcalde de Convergència del poble del costat li digui digue'm el nom de l'empresa que encartella l'Eix cada nit, perquè ho fan superbé. I diu, doncs quedes a les 12 a l'Ajuntament de Celrà i et trobaràs 25 militants amb escombres i gallades. Això és la CUP. A mi em va passar la mateixa conversa a les eleccions municipals del 2011 a Barcelona, que un responsable de la Federació Socialista d'Arts em va dir quina empresa us encartella? Diu, doncs l'empresa som nosaltres mateixos, que ho fem per convicció i per militància. I és també un canvi de cultura política. Els partits molts s'han convertit en empreses. En termes filosòfics, la CUP és militància de base pura i dura. Et fa por, David Fernández, que això acabi passant a la CUP ara que esteu al Parlament? Per suposat. Et fa por, això? Per suposat. Quins mecanismes de protecció us esteu autoimposant perquè no us passi que lògicament les dinàmiques a les que us sotmet el dia a dia, que vol dir relació amb els mitjans, que ara parlarem de regeneració mediàtica perquè parlem molt dels partits polítics i no parlem de lo malament que ho fem els mitjans, començant pel nostre segurament i per molts altres, no? Quins tallafocs us poseu vosaltres mateixos per no acabar convertint-vos en allò que a vegades observeu amb aquesta duresa en els altres partits? Hi ha un epitafi del poeta Pacheco Moxella que diu i som tot allò contra el que vam lluitar, no? Esperem que això no es compleixi, el Mèxic del 68. I per anar de baix de la realitat concreta a la reflexió segurament més política. En l'àmbit personal estan clars i són prou coneguts, limitació econòmica, salarial. Cap persona a la CUP, sigui diputat, sigui alcalde o sigui un treballador que no n'hi ha, en aquests moments l'estructura tècnica de la CUP són 2 mitges jornades, doncs pot cobrar més de 2,5 vegades el salari mínim interprofessional, això són 1.600 euros en 12 pagues, no duplicitat de càrrecs, el Quim i la Georgina, els companys del Parlament, han dimitit respectivament com a regidors de Vic i de Vilanova, i en el cas del Parlament una sola legislatura, limitació del mandat. Aquestes mateixes coses també passen al municipi. Després hi ha una que seria molt més de marc nacional, que és el mateix projecte polític de la CUP, que es basa en l'empoderament col·lectiu, en una participació política en el màxim òrgan d'expressió és l'assemblea d'una persona, un vot, és a dir, no hi ha estructures rígides, això es pot debatre si l'assemblearisme és complex, com es gestiona i com es desgestiona. No, per això li dic, perquè el pot portar a vosaltres tres a dins del Parlament a quedar paralitzats moltes vegades pel mateix mecanisme i, per tant, a no fer-ho possible. Sí, jo crec que no, perquè també jo en la meva experiència curta política, però que també neix fa 20 anys, com tantes altres companys i companyes als barris, fa molts anys que fem assemblea. I l'assemblea és l'espai on horitzontalment i entre tots debats, discuteixes, et contradius, sotmès a contradicció qualsevol idea o projecte i al final surts enfortit. És a dir, quan a la gent li dones el poder de poder participar, de poder decidir i que és entre tots ho fem tots. I aquí hi ha el dret a la discrepància i això també ho hem dit, la democràcia és lenta i cara perquè és invertir-hi temps, idees i dedicació i està bé que així sigui i altres experiències de democràcies directes, participatives, cantonals a Europa que podien servir com a de referència, encara que també la democràcia directa, per dir-ho tot, a vegades vota propostes xenòfobes, com a Suïssa, no? I l'última, que a mi em sembla que és la més important en l'actual cicle polític, és que no hi ha res com l'antídot de la memòria i l'art de pensar.
És a dir, que en aquest país, com hem vist com han acabat alguns projectes d'esquerres o alguns dirigents de projectes d'esquerres, aquesta frase que també hem dit moltes vegades, que a vegades el poder sembla com un violí, que es pren amb l'esquerra i es toca amb la dreta, doncs la memòria és un bon antídot del que volem evitar en la lectura dels fraus que ha patit aquest país. En aquest sentit, aquesta setmana, al sortir de la cimera antifrau, surten dient el 2001 vam signar un acord de tot el Parlament que estàvem tots d'acord, que estava molt bé, però que no l'hem aplicat. Aquesta és la mirada freda i crua d'una política que no és capaç de... Sí, la mirada freda i crua del que significa la corrupció es pot resumir en tres conceptes. Aquesta democràcia el que ha indultat fonamentalment són polítics condemnats per corrupció, banquers i policies condemnats per maltractaments. Això en 34 anys. La segona és que hi ha hagut un mur de silenci, paraules i fets, que era un lema electoral d'un partit, no? I clar, en els últims 10 anys, Iniciativa, per exemple, i Esquerra han dut iniciatives tant al Parlament com al Congrés de propostes de transparència, d'evitar la corrupció, i aquest bloc que és PP, PSOE, Convergència, ho han vetat en bloc. Però bancs i caixes que han condonat crèdits a partits n'hi ha a tots els partits, diguéssim. La CUP no, perquè no tenim cap préstec bancari. Segurament no en el seu encara, i suposo que per coherència no l'acabaran demanant mai. No, és una de les condicions per anar a les eleccions, que hi hagi préstecs bancaris. Però això és comú, en general, a la majoria de partits. Sí, tu t'agafes una nova novel·la de Petros Markaris i no saps si està parlant d'Atenes o està parlant de la Barcelona negra criminal. Aquesta cimera social els hi han dit quan la plantejaran? Sí, pel març, 15-16 de març. 15-16 de març. A priori, ens han fet una orientació aproximada de quan seria. Quina és l'expectativa seva respecte a aquesta cimera? Què n'esperen i què n'esperen per participar-hi activament i donar suport a aquelles mesures que en surtin? Segurament, com amb la resta de l'àmbit nacional i democràtic, peus a terra i somnis agosarats. Peus a terra què vol dir? Doncs disputar fins l'última engruna, fins l'últim euro, perquè no minvin ni els serveis socials ni les polítiques públiques orientades avui a contenir els efectes de la desigualtat social i de la injustícia i a poder ser anar més enllà. I això es disputa amb una lupa i mirant. I l'altre també proposant alternatives. Nosaltres pensem que una de les que hem dit, que és del foment, per exemple, de l'accés al crèdit, a través de les pròpies forces de la societat. Si no podem comptar, ara parlàvem de la Caixa que condona deutes, però la Generalitat se'n va portes en fora a Europa perquè la Caixa denega més préstecs. Tenim recursos. Per tant, serà confiar en el reforçament de l'economia social i cooperativa i que també és sobirania econòmica. Nosaltres, parlant d'independència política, parlem de sobirania econòmica, és a dir, que el país estigui també... que els propietaris del país siguem nosaltres. I l'altre també, posar dics. Això entra en la segona funció que ens plantegem com a CUP, que és denunciar, aturar i intentar que no sigui pitjor del que ens denuncien. I l'altre també, que és... ens podem quedar guanyos al final, que és mirar lluny i fer mirada llarga. Hi ha la mirada curta i la mirada llarga. I la mirada llarga és un canvi de model. Ja sé que ara sempre que diem que tot s'ha fet malament, fins i tot el president ens ho reconeix, perquè la pobresa en aquest país no és d'ara. Els 80, els 90, en fases de creixement econòmic, de la fase olímpica, la pobresa sempre l'han tingut a un 20 i a un 21%. I amb vaques grasses es podia haver revertit amb altres polítiques. Però realment tenim una estructura social molt desigual, la qual és un dels factors també de corrupció, segons tots els estudis internacionals, però serà complicat. Però nosaltres tenim més confiança en la capacitat de generar xarxes de suport mutu, processos econòmics cooperatius a barris i municipis, alguns dels quals s'estan quedant pràcticament al marge del sistema, sense feina, no tenim values encara, però no ens falta gaire per tenir dinàmiques d'exclusió social profunda d'espais urbans sencers. Aquesta cimera social es produirà després d'aprovar els pressupostos? Veurem. En teoria hi ha una proposta, a finals de febrer d'arribar una primera proposta de pressupostos, però és molt difícil estar missa i repicant. Clar. És molt difícil. Per això li dic que pot passar que aquesta cimera social es facin propostes que poguessin ajudar durant aquest exercici amb la complicitat de totes les forces polítiques o el màxim de consens i els pressupostos ja estiguin aprovats al Parlament i, per tant... Sí, no pot ser absolutament contradictori. I jo crec que hi ha un debat que a mi em fa por, un debat no, una idea que persistentment es llança
actualment des d'alguns centres de poder i de creació i expansió de certes idees, que la culpa és de Madrid. Els pressupostos seran sagnants perquè la culpa és de Madrid. Estem d'acord, el tractament fiscal en aquest país és profundament injust, no només pel què, sinó també pel com, perquè al final cap on van, què anem a finançar? Aeroports sense avions, trens d'alta velocitat sense passatgers i alimentar la bombolla financera. Coincideix amb la pressa, si la culpa és de Madrid, com diuen moltes vegades, i això ho hem escoltat també per part del govern, d'Esquerra, etc., que el procés ha de tenir un ritme ràpid i que, per tant, aquest ficar-se una data al 2014, dins de l'any del 2014, és una necessitat clara, i vostès ajudaran, no sé si amb 2 abstencions, un vot a favor o com sigui, que això sigui possible. Jo crec que sí, jo crec que la lectura, i dic amb el respecte a tothom que hi discrepi, però la lectura de la votació de declaració de sobirania és que nosaltres estem més enllà de la declaració de sobirania. No estem més cap a Madrid, sinó tot el contrari. Vull dir, som un tensor per l'altra banda, cap a la plena llibertat política d'aquest país. Nosaltres també vam votar la nostra pròpia declaració, és a dir, aquell dia va haver-hi 87 vots sobiranistes i 5 abstencions, 5 no vots. 5 no vots de 5 diputats del Partit Socialista de Catalunya, i nosaltres estem per la plena llibertat. També estem dient, i també ho dic perquè ho estem vivint allà on estem presents, que s'han fet coses malament també en el procés de cohesió social en aquest país, i això tothom va a una assemblea. Hem fet campanya a Ripollet i tothom, hi ha molta sintonia a favor d'un dret democràtic, una cosa tan senzilla que és el dret a decidir, que és que el futur d'aquest poble el decideix la seva gent. S'ha acabat el titular, i que això genera una col·lisió jurídico-legal amb l'estat espanyol, etc. Però hi ha coses que encara s'han de fer, hi ha molta feina per fer. La pregunta es posaran d'acord fàcil. Una pregunta a l'escocesa britànica, vaja, a l'escocesa britànica, firmaria? Sí, firmaríem sense cap problema. Sense intervenir la Unió Europea dins de la pregunta? Sense intervenir la Unió Europea, sí, també. Preferiblement sense intervenir la Unió Europea. Si anem a dir que ho decidim tot, ho decidim tot. I a més, però aquest no serà l'obstacle. No serà l'obstacle, nosaltres preferim que no es condicioni, ho hem dit, que nosaltres no condicionarem el procés ideològicament de model socioeconòmic. Això ho haurà de definir també la societat, però que no ens sigui condicionat tampoc a nosaltres. I, òbviament, assumim, ho hem dit fa un quart d'hora, que venim de la derrota, per tant, l'hegemonia política en termes socioeconòmics també avui és la que és la por de les classes mitges a perdre o a perdre encara més. Però no, nosaltres també tenim pressa, però també som partidaris que la llibertat, el procés d'autodeterminació política i social d'aquest poble ha de ser una bona màquina llevaneus. I a vegades, quan vas molt ràpid, per tant, sí, nosaltres pensem que el 2014, quan abans millor. O sigui, quan abans... I pregunta simple, una sola pregunta, i si ara l'Estat posa damunt la taula una alternativa com el pacte fiscal i es plantegés per part de la majoria de forces polítiques una pregunta doble, què dirien? Pregunta doble sobre el pacte fiscal. Sí. Volen un nou règim d'autogovern, un pacte fiscal, etc. Lliga amb algunes coses que... Això pot passar a Euskadi, perquè Euskadi estan amb un concert econòmic que neix dels furs. Jo penso que és un risc, nosaltres ho hem dit, que no està escrit enlloc que hi hagi consulta, tant per fortalesa pròpia com per debilitats alienes. És a dir, ho pot prohibir l'estat espanyol, la consulta, però també pot ser que nosaltres l'endemà de la votació de les declaracions de sobiranies, perquè es van votar més d'una, quan tu poses la ràdio, quan estàs a la feina i sents que el Francesc Homs diu que el referèndum serà no vinculant, dius, sort que ens hem abstingut, 2, perquè si arribem a votar 3, i resulta que diu que no serà vinculant, les bases de la CUP, els votants de la CUP, que és un projecte nítidament independentista, i a més dels països catalans, haguessin dit, mare meva, que hem votat. Jo també ho som, a mi no m'agrada el terme, reconec que forma part de les terminologies polítiques del país, però la poder de Ramoneta està allà, i estic convençut que una cosa és el president Artur Mas i l'altra cosa és Convergència, i hi ha riscos de... Veu diferències entre el president Artur Mas i ara vostè esmentava Francesc Homs, que al final és el conseller de presidència, veu diferències? Sí. Clarament. D'ambigüitat. Jo no sé on està Francesc Homs, no ho sé. Tampoc he parlat amb ell, tampoc ens hem reunit com a CUP amb ells. I més enllà de les personalitzacions, el que veig és com a risc coneixent la història d'aquest país, de com ha sigut. És a dir,
demà surt Mariano Rajoy, que no pot des d'un punt de vista de fallida tècnico-econòmica de l'estat financer, perquè també ens oblidem d'això. L'estat espanyol és un estat tècnicament rescatat i la Generalitat és un espai tècnicament rescatat. I per acabar amb el capítol que m'interessa... Però pot tornar al pacte fiscal, Anava a dir això, que si demà diuen posem 10.000 milions sobre la taula, s'ha acabat el procés, Està convençut que Convergència passaria per sobre de la coherència que el president Mas sí, el que quedaria com a ferida oberta seria el gran actor polític que ens ha dut on estem ara. Qui ha desbordat el marc institucional nascut de la reforma impune del franquisme ha sigut la força de la gent, un cicle sobiranista persistent que avui ja porta més de 7 anys, des de la primera PDD, les consultes, el 10J, la sentència de l'Estatut, la diada històrica del passat setembre. A l'Assemblea Nacional de Catalunya, l'Assemblea Nacional Catalana, sisplau, distingim-ho, té ara un rol molt complex en aquest procés i molt important, que és continuar fent pedagogia al territori per aquesta majoria social. Aquí no estem davant d'una organització política, però sí amb moltes sensibilitats diferents. És clau el rol que han de jugar ara perquè els partits polítics no perdin l'esperit que van replegar? Jo penso que sí, i jo penso que sí, que sobretot l'Assemblea Nacional Catalana es veuran com l'expressió més clara del que ha sigut l'activació social en el procés sobiranista que viu el nostre poble. Però jo penso que sí, perquè 30 anys en la història dels pobles és poc i és el que va passar a la transició, que vam delegar en uns partits polítics, que es va perdre la mobilització popular, i aquí un estimat cantautor que Joan Feliu Ventura sempre ho diu, diu la mania el 2012, diu 2012, 2012, 2012, i diu 1977, 1977, 1977, i que ens en recordem on estàvem, al 78. Aleshores, no delegar l'exercici de la defensa de la llibertat política del teu poble, i això és fonamental, i és el que farà avançar el procés. O sigui, el que és un element de garantia fonamental, en la mesura en què s'activi, i a vegades aquí hi ha lectures diferents, de si això ha passat, de si després de les eleccions això ha minvat, i això ja és un debat que jo crec que encara estem molt a sobre com per esbrinar-ho, però la mobilització popular, que és un dels elements que incorporàvem nosaltres a la declaració de sobirania i que es va acceptar, Iniciativa també proposava, era el reconeixement explícit que abans, durant i després la participació política ciutadana ha sigut un element clau per fer avançar aquest poble, finalment, després de tantes dècades de persecució, de dictadures i de guerres i d'exilis, cap a la seva plena llibertat política. En aquest procés de regeneració democràtica que ha de significar una nova llei electoral, llistes obertes, si es produeixen una nova mirada a la política, fora convenient que en el Parlament de Catalunya els moviments socials, ara pensàvem en la plataforma dels afectats per la hipoteca, amb tot el que ha significat el 15M, també amb l'Assemblea Nacional, tinguessin espais sistemàtics de confrontació i participació en funció de cada dinàmica que es vagi produint durant la legislatura? Amb el degut respecte, el Parlament és un autista polític. Viuen a la seva torre de Babel i segurament no ho aconseguirem, ha estat molt difícil, però una de les funcions és que el Parlament baixi, toqui i es posa a terra. I amb això és clau. L'altre dia, quan també l'estimada de Colau em deia el que comparteix una àmplia majoria, que és en aquella cambra on es decideix el patiment i el sofriment i la insensibilitat davant de 600.000 desnonats en els 5 anys de crisi, quan tenim a l'estat espanyol hi ha 6 milions de pisos buits. Per tant, jo penso que sí, perquè també sortiríem d'aquest autisme i d'entendre de què parlem quan parlem de desafecció, de què parlem quan parlem de distància, de què parlem quan es diu que és una submissió a les necessitats dels mercats financers. És a dir, la proposta de l'AEB que surt en referència als desnonaments és la mateixa que aprova, o sigui, copy-paste, allò copiar i calcar al Consell de Ministres, aquesta politja, aquesta corretja de transmissió. Per tant, jo crec que és imprescindible. Com més baixes en la democràcia municipal, això encara és més inclús més real, vull dir, al territori, la gent, hi ha molta més interactuació política que no pas al Parlament. Per això suposo que quan veuen casos que afecten corrupció al nivell municipal encara es fa més complex d'entendre. Les persones que estan imputades, a criteri seu, haurien de sortir immediatament de l'escena. Aquest és un debat que hi ha ara i val la pena saber quina posició tenen sobre això. Pensem que sí. La imputació des d'un punt de vista, nosaltres que venim dels moviments socials,
que hem patit polítiques de persecució penal, de criminalització, en la insubmissió, en l'ocupació, doncs hem acabat adquirint un grau de coneixement del sistema jurídic, però clar, la imputació és un grau previ al procés, però nosaltres pensem que sí, sobretot des de la perspectiva de quin és el context actual de la política i des de la perspectiva també de quin és el relat de la corrupció, que hi ha una impunitat que es pervera. Per tant, nosaltres pensem que sí, segurament perquè les persones es puguin defensar i segurament també, per què no s'han de fer metonímies, s'ha d'anar cas per cas. Això també és veritat. Hi ha casos on la imputació ja s'acrediten uns fets que a vegades són obvis, que poden derivar en situació penal, però nosaltres pensem que sí. És veritat que també hi ha un model, que és el clàssic de la querella catalana, que és escampar merda i així, però molt malauradament, em temo que no estem en un escenari on s'estiguin utilitzant certes pràctiques, parlo de països catalans, no estic parlant de la premsa madrilenya, on això sigui així. Per tant, en cas d'imputació, sí, com a mínim, el que no és possible, o separació, el que no és normal és que s'imputi una persona i al mateix dia se la presenti com a presidenta, com a vicepresidenta de la Comissió d'Empresa i Ocupació i no passi res. Això també s'està aliè a la percepció de la majoria social que diu, i més encara quan després veus imatges, també quan vas al territori. Jo em vaig desplaçar fins a Lloret per saber quin era la famosa equipament, un Mercadona. L'equipament públic pel qual s'amnistia 133.000 euros al senyor Petrov és un Mercadona i l'espai públic hipotètic és el pàrquing del Mercadona, que està llogat per 25 anys a l'Ajuntament i que, òbviament, hi ha uns ingressos per l'Ajuntament de l'explotació d'aquell pàrquing. Que no està clar, tampoc, perquè el Mercadona paga pel pàrquing uns quartos, però, en canvi, l'Ajuntament paga la neteja amb un contracte de 115.000 euros anuals. Per tant, la realitat, nosaltres que també venim de l'acusació popular del cas Millet i de quines són les realitats profundes i fosques i opaques i que costa molt esbrinar de la corrupció, doncs pensem que sí, que en l'actual conjuntura una persona que estigui imputada com a mínim apartada. I el cas Millet, ja que hi som, quan creu que sabrem, el ciutadà d'aquest país, què hi ha hagut darrere, si finançament il·legal de partit, si sí o si no, mala fe d'un grup d'unes persones o una organització al voltant? El cas Millet avui té 3 fronts des de la perspectiva de l'acusació popular i és, òbviament, el malbaratament de recursos públics, aquests 35 milions d'euros que Félix Millet i Montull haurien desviat per lucre personal, el finançament de Convergència Democràtica de Catalunya a través de la Fundació Trias Fargas, 600.000 euros, si fa no fa acreditats, que encara no sabem si han tornat, van dir que tornarien, però a nosaltres no ens consta que hagin estat tornats. D'aquí se'n deriva una segona derivada, que és les obres de la línia 9 del metro i de la Ciutat de la Justícia, amb Ferrovial, famós 3% del seu moment, i una tercera, que imputa càrrecs socialistes de l'Ajuntament de Barcelona, el regidor d'Urbanisme García Bragado, on no hi ha enriquiment personal, nosaltres això, sinó que és una forma de fer. És a dir, com és Millet, li donem un hotel en un lloc que havia de ser un equipament pel barri. Trigarà molt. Trigarà molt? Trigarà molt, perquè el circuit que perfecciona la impunitat dels corruptes és, entre d'altres, la dilació i la permanent dilació. Però si justament és això el que deien l'altre dia a la cimera de Justícia i fins i tot la presidenta del Parlament deia justícia express, no? Sí. Que m'ha fet gràcia que s'hagi expressat en aquests termes perquè ara David Fernández està dient trigarà molt i posem 4 anys, pràcticament. No, trigarà molt, ho dic des de la més profunda decepció, perquè nosaltres tenim justícia express. Els vaguistes de l'última vaga general, jutjats i condemnats. Núria Pòrtoles, a la presó preventivament. Aleshores, estem tots d'acord en que tenim no sé quants casos de corrupció. L'altre dia llegíem l'1%, em sembla, dels càrrecs públics municipals del Principat estaven en imputacions. Jo no conec cap polític pres, ni a l'estat espanyol ni a països catalans. Conec presos polítics com Arnaldo Otegi, però no conec cap polític pres. I per tant, és aquest grau d'impunitat, i on no, és que ho hem viscut fa 6 mesos, 7, igual m'equivoco, amb l'indult del Castravall. És que se'ls indulta. Vull dir, no hi ha cap persona. És aquest clima... Però hi ha un pacte, diguéssim, Sí, no, hi ha 2 casos, Hi ha un previ i un indult, que era el Víctor de Castravall el primer, i després hi ha un pacte, hi ha Castravall, i és veritat, indult Castravall, no tens treball, Pallarols, indult Castravall,
Indult, Castravall, Els he relacionat. pacte fiscal amb el tema... Bueno, de fet són els mateixos, Ja. perquè de fet a Cas Pallarols mai s'hauria de dir Cas Pallarols, que és l'empresari que fa d'aconseguidor, perquè continua sent el Cas Treball, com la persona, l'organització d'Unió i el director general de Treball es conxorxen. La vinculació immediata. I jo crec que sí. El cas Hisenda també és la millor prova d'això. El cas Hisenda és dels 90, triga 12 anys a jutjar-se, finalment hi ha condemna, i ara estem esperant que s'executi la condemna. I la dilació indeguda és un dels requisits per anul·lar sentències executòries de presó. Per tant, jo sóc pessimista, parcialment també reconec que quan parlem d'iniciatives legislatives i polítiques contra la corrupció, insistim, hi ha una que és jurídico-penal, la llei existeix, és severa la llei, i el que s'ha de fer és aplicar-la. I aquí entren altres condicionants que alenteixen els processos i que també falten d'instruments. Nosaltres ho portem reivindicant, que ja és curiós que hagin de ser, algú pot veure que és una paradoxa que es digui dels moviments socials i que reclamem més instruments judicials, fiscals i policials i unitats especialitzades en el combat contra la corrupció i que també, sobretot, sigui la societat civil la que s'estigui activant. El cas de l'Hotel Palau estarà sotmès a judici única i exclusivament per l'acció popular de la FAP, de l'Associació de Veïns del Casc Antic, que són els que ho van descobrir. I si agafes les històries de la corrupció, Jen Ziegler ho ha analitzat també molt bé, al final és la figura... Coneixem coses per la figura de l'empenedit, fonamentalment, no per grans investigacions jurídiques, perquè apareix un USB al cas Gürtel, perquè apareix un anònim, que és l'origen, el detonant. El cas Mercuri, per exemple, un empresari que diu que el cas Mercuri, exacte. Però, bueno, Bustos avui, alcalde de Nou. David Fernández, última pregunta. Ara esmentava el cas d'Arnaldo Otegi. David Fernández és un gran coneixedor del conflicte al País Basc, ha viscut molt de prop i té allà moltes relacions. Com ho viuen els bascos en aquests moments, el fet que Catalunya estigui fent passes inequívoques d'un procés, veurem què acaba, però jurídicament de moment hem fet una declaració de sobirania que ens porta a fer un pas més enllà. Com ho viuen des d'Euskadi, el fet que... Des de la pluralitat política basca, és obvi que Bildu i el que representa m'atreviria a dir amb tot el carinyo que em sent enveja. Em sent enveja. És a dir, realment, durant molts anys els focus estaven intercanviats, segurament, i avui es mira molt de prop Catalunya perquè ells han de resoldre dos grans àmbits, la resolució de les conseqüències d'un conflicte devastador en termes humans i també polítics, i també els seus passos cap a la plena llibertat, però amb enveja. Hi haurà una enveja perquè el que està fent Urkullu no és el que està fent el president Mas. Urkullu està dient la crisi, 2015, nou estatus. Per tant, amb molt de rebull i amb molt de seguiment i amb molta expectativa. L'orgull basc ho aguantaria bé, això que Catalunya arribés a plena sobirania abans que ells? Sí, amb esportivitat i suposo que amb reflexions polítiques profundes, perquè hi ha entre Euskal Herria i els països catalans hi ha aquella dicotomia de lo concau i lo convex. Un ha sigut molt més frontista i l'altre ha sigut molt més de majories socials fermes. Molt bé, David, que tinguis molta sort, que vagi molt bé. No serà l'última vegada que ens veurem en aquests mitjans, que no sempre fem la feina que us espereu. Aquí també cal una revisió, suposo, no? Sí, i tant. És fonamental que el quart poder torni a ser el quart poder que aixeca les catifes també, i que ajuda que avanci. Un dels problemes per aixecar catifes és tenir mitjans per treballar, diguem, no? Aquest és un dels drames també de la crisi, que el periodisme s'està quedant amb molts menys recursos per treballar amb temps les coses? Sí. O realment... Estem en la societat de la pressa, sobreestimulats informativament, ens informen cada cop de més coses i ens entenem de menys, i això requereix un periodisme, sens dubte, de qualitat i profund, i això necessita recursos, sens dubte. Nosaltres, que som de l'Assemblea dels Pobres, és prou conegut, ens hem hagut de fer mitjans al final des del voluntarisme, però, sens dubte, un país, una cultura, sobretot, com la nostra, necessita mitjans sòlids que també posin el periodisme a l'alçada ètica que es mereix al segle XXI. I esperances. Molt bé, doncs treballarem. Que vagi bé, David. Gràcies, Mònica. Vinga.